Bé, avui, precisament, aquí en el Museu d'Història de Catalunya hem presentat un llibre d'aquest personatge, del Quico Homs, un col·laborador destacadíssim de Convergència i Unió, i una persona que ha fet un llibre, que és un llibre sobre el dret a decidir dels catalans i, concretament, sobre el concert econòmic, el pacte fiscal de Catalunya amb l'Estat en la línia d'administrar els nostres recursos, no? Jo he tingut el gust i la satisfacció d'acompanyar-lo, el protagonista ha estat ell, i sobretot d'ajudar a marcar aquest camí de Catalunya que ens ha de portar en aquest dret a decidir, que ens portarà tan lluny com calgui i com tots els catalans vulguem en el futur, però posant-hi ja unes primeres escales, unes primeres estacions, i una d'elles, potser de les més importants, és que Catalunya pugui administrar els seus propis recursos, una mica com fan altres territoris també de l'estat espanyol en drets històrics, com de fet nosaltres. Jo li agraeixo molt que hagi fet l'esforç de fer aquesta guia, perquè segurament ens convidarà tots de cara a aquests propers anys. Bueno, hem dit que era un compromís, no? De fet és una obra col·lectiva, perquè això no és un llibre personal, és el resultat d'aportacions de molta gent de Convergència i de Convergència i Unió, perquè aquí darrere hi som tots, no? Senyor. I vaja, amb aquest objectiu, evidentment, abans ho dèiem en el propi acte, no? Els diners són molt importants, són molt necessaris per fer moltes coses, però hem d'entendre que, a més, el control sobre aquests diners és el que realment ens permetrà fer les negociacions a futur que ens permetin disposar, de fet, d'allò que nosaltres mateixos generem, no? Exacte, aquest és l'objectiu. dels nostres propis recursos. I aplicar allò del dret a decidir sobre allò que és exactament nostre.